Bé, el programa Ajuda és un programa creat des del Col·legi Oficial d'Infermeres i Infermers de Barcelona, que sobretot el que pretén és donar suport i atenció a totes aquelles infermeres col·legiades que estan sota una situació de violència, que en un primer moment es va crear sobretot pensant en situacions de violència que es donen en l'àmbit de parella o afectiu, parella, exparella i tal, però que, degut a les demandes i els casos, en aquest sentit hem obert una miqueta més el prisma i trobem altres casos que són de violència igualment masclista, violència de gènere, però que es donen de fills, per exemple, cap a les mares, que són aquestes infermeres, o bé també casos d'assetjament en l'àmbit laboral, assetjament sexual o violència sexual. Sí que és cert que aquest objectiu el que pretén és donar una atenció holística, o sigui, tant la vessant que sigui sanitària, la vessant emocional o psicològica, la vessant judicial i després des de l'àmbit social, des de treball social.